A l'inici de curs polític, l'alcalde ha posat sobre la taula tota una declaració d'intencions de com afronta el 2014. Congelarà les taxes municipals, és a dir, ni l'IBI ni l'impost d'activitats econòmiques, entre d'altres taxes, s'apujaran de preu. Xavier Trias ho ha avançat en un dinar organitzat per la Cambra, on també ha puntualitzat que incrementarà les inversions un 20%, fins a arribar als 470 milions d'euros. Tenim en compte que l'Ajuntament ha fet els deures i recull els fruits de la seva bona gestió i tasca en despesa, no és el moment ara de fer cap tipus de pressió fiscal addicional. Però la prioritat en aquest curs polític serà aprovar uns pressupostos que permetin no paralitzar l'acció de la ciutat. La proposta del govern municipal versarà sobre tres eixos: l'atenció a les persones, uns serveis de qualitat i la reactivació econòmica. L'alcalde ha ofert mà estesa a tots els grups i ha demanat responsabilitat per tirar endavant els comptes municipals. No pararem de buscar l'entesa i el consens. Necessitem els pressupostos. Per assolir-lo, posaré en funcionament, els dic clarament, utilitzarem tots els recursos legals i formals dels que pot disposar un alcalde de la ciutat. La proposta de pressupostos es presentarà a la Comissió d'Economia del mes d'octubre i la intenció del govern és arribar a un acord perquè a principis d'any ja es puguin aplicar. Pel que fa al repte d'organitzar els Jocs Olímpics d'hivern, Trias ha deixat clar que convocarà una consulta ciutadana vinculant i ha qualificat de sòlida la candidatura de Barcelona-Pirineus. Farem la consulta ciutadana, pactada amb tots els grups. Tothom s'haurà de mullar. Jo no vaig en aquesta aventura sol. Ha de ser una aventura de tots. Lluitarem contra ciutats importants. El projecte, ha dit Trias, ha d'aprofitar la marca Barcelona per beneficiar les zones del Pirineu. I sobre el quan s'optarà a organitzar-los, l'alcalde ho té clar, quan hi hagi possibilitats de guanyar la candidatura i el consens sigui màxim.